Començant amb imatges del Parc de Meló, un dia que avui començava amb el cel més destapat que ahir, en presència de qual que ha ningut baix per a res a veure, amb els cels ben llisos que teníem ahir primeres hores del dematí, amb núvols baixos. Tranquil·litat també a la mà, una situació que canviarà lleugerament a partir de demà, sobretot ja en vista a divendres. Tranquil·litat la que teníem cap a Menorca i també tranquil·litat la que tenim cap a Mallorca. Fixeu-vos des de Formentor, aquest ambient molt tranquil, com dèiem, aquesta situació marítima, també en aquest indret de Mallorca, marcada per aquest marejol amb onades que no superaven els 20 centímetres d'altura. Situació, per tant, que continua anticiclònica, un anticicló que ens acompanyarà aquestes pròximes jornades amb petits matisos, sobretot entre divendres, dissabte, fins i tot diumenge, podrien arribar a caure quatre gotes, qualque ruixada, poqueta cosa, no és cap canvi de temps important. Anem a veure, primer de tot, les fotografies que ens heu enviat. Així començava aquest dia. Avui de matí, des de Cala Millor, amb aquests núvols baixos, o des del Port de Pollença, aquesta era la sortida de sol. Fins i tot, també avui, encara, en deixarrà de boira, imatge de Salbufera, cap a Mallorca, també, des del Reguer Binissalem, o cap en el ponent de l'illa de Mallorca, des de Portals, podíem veure aquest cel destapant, núvols baixos, cap a Santanyín, Espontàs, o el que dèiem també dins la badia de Palma o la de Pollença, aquesta situació marítima més que tranquil·la, des del cor de la serra de Tramuntana, i aquí vam també a la serra, al municipi d'Escorca, imatge de Sa Calobre. Ambient nocturn que ha estat un poquet més fresc aquests dies que aquestes nits passades, de totes maneres, xerram de temperatures encara relativament elevades. Aquesta mínima en el cas de Lluc que davallava fins als 14, però a la resta de l'arxipèlag de fora de la serra de Tramuntana, mínimes de 17 a 21 graus en general. I destaquem, per exemple, aquest 22 de Sant Francesc, que aquesta temperatura mínima alta encara, 23 graus, cap a Ciutadella. Anem cap a Menorca per veure quina és la situació en directe. Cap a Menorca no, cap a Formentera, cap a la Savina, 27 graus ara mateix, és un 78% d'humitat. Per tant, aquesta sensació de bàsquet bastant acusada amb aquest vent que bufa de llevant, però ho fa de manera feble. Anem cap a una altra banda, cap a Eivissa, amb el cel completament destapat en aquests moments, 27 graus també de temperatura, i bufa el vent de Graial de manera feble. Canviem d'ubicació, anem cap a Mallorca, cap a la serra de Tramuntana, a 1.000 metres d'altura ara, aquests 21 graus, veiem al fons la vall de Solla i destaquem aquesta mala visibilitat que tenim en aquests moments. Anem cap a una altra banda de Mallorca, anem cap al Llevant, Port de Colom, 28 graus de temperatura també, aquest cel completament destapat. I acabem cap a l'illa de Menorca, aquí amb el creixement de núvols, fixeu-vos sobretot cap al nord d'aquesta illa, amb aquests vents que afavoreixen el creixement d'aquest núvol, sobretot cap a l'interior de l'illa de Menorca. Anem a veure el mapa del Meteosat, amb aquest cel en general destapat durant aquestes darreres hores, qualque nigulet, sobretot el que dèiem, fixeu-vos cap a s'intueix amb aquestes imatges cap a l'interior nord de l'illa de Menorca. Bé, mapa hidrològic previst per aquestes pròximes hores. No hi ha canvis. Aquesta situació marcada per l'anticicló cap a les Illes Britàniques, aquesta baixa capitàlia que no ens afecta ni ho farà aquestes pròximes jornades. I per demà passat no tenim canvis. Sí que arribarà un poquet d'aire fred, però afectarà sobretot cap a punts de la península. Aquí els canvis, el que dèiem, no seran gaire importants. Anem a veure com es presenta el vent i la temperatura per aquestes pròximes hores i destaquem, sobretot per aquesta pròxima nit, aquests termòmetres que continuaran relativament elevats, de fixar-vos durant la matinada, temperatures mínimes entorn del 16 a 18 graus, excepte cap a la serra de Tramuntana, on es notarà aquesta davallada. Per demà entra el vent de Graial, en general de manera feble, però sí que farà davallar la temperatura cap al nord, sobretot de Menorca i també de Mallorca. Així, per tant, previsió per aquestes pròximes hores, cap vespre en general bastant tranquil, el que deien qualsevol ningú de l'interior de Mallorca i també de Menorca, més a l'Eivissa, i sigui darrera hora del dia poden formar-se núvols baixos cap a punts de les Pitiuses, temperatures que no canvien, i aquest vent que continuarà bufant bastant feble. Per demà, una situació bastant semblant a la d'avui, en general cel estirat, arribada de núvols prims cap a Eivissa i Formentera, i el que deien, davalla la temperatura lleugerament, sobretot cap al nord de l'arxipèlag, creixement de núvols al migdia,
preferentment cap a punts de Mallorca, difícilment arribaran aquestes precipitacions i sí que hi pot haver qualque cop de vent moderat de Gregal. Per divendres sí que augmenten aquests núvols. En general tindrem un ambient bastant carregat, bastant tapat, sensació de basca acusada. Amb aquests vents allevantats bufaran moderats, sobretot cap en el sud de l'arxipèlag, i ja durant el vespre i sobretot durant la matinada hi podria haver qualque brusca, poqueta cosa. Situació marítima que també s'alterarà. Demà encara xerrarem a la mà de tranquil·litat, sobretot cap en el sud de l'arxipèlag, en canvi tindrem ja redals de maror cap en el nord de la Mediterrània. I veiem l'abans de previsió, que deien, sobretot durant la matinada de matí de dissabte, possibilitat de qualque ruixat. Serien fenòmens puntuals, podrien venir acompanyats de tempesta, però no esperem grans precipitacions, vent de xaloc, sensació de basca que serà més acusada. La temperatura no té tendència a pujar molt, però sí que nosaltres notarem aquest ambient més carregat, més bascós encara. Per diumenge, restes de núvol, sobretot de matí i migdia, a partir del cap vespre s'aniria destapant i la pròxima setmana començaria en general amb bastanta tranquil·litat. Per tant, continuem parlant sobretot d'això, d'aquest ambient de basca. Aquí ho deixem, que vagi bé.